El nou estadi i l'estadio Dos Pinedo no tenen gairebé res a veure. El terreny de joc tarragoní ha vist futbol de primera divisió, mentre que el Docar Balliño gaudeix d'un dels millors moments històrics del seu anfitrió. Un camp pot acollir fins a 14.500 persones, l'altre 10.000 menys. De fet, tots els habitants d'aquesta petita població d'Ourense hi cabrien a les instal·lacions grana. Dues realitats molt allunyades, sí, però que tenen un punt en comú. El nou estadi i Dos Pinedo són els dos camps més difícils del grup 1 de Primera Federació. I és que el Nàstic i l'Arenteiro són els dos millors locals. Aquest cap de setmana s'enfronten i les estadístiques podrien canviar. Si els de Dani Vidal punxen a Galícia, o Dos Pinedo tindria els mateixos o millors números que el nou estadi, amb un partit més, això sí. Tot plegat fa que la visita a casa de l'Arenteiro es presenti com un dels partits més difícils de la temporada fins ara per al Nàstic, fins i tot potser el més complicat, perquè guanyar a Docar Balliño és missió quasi impossible. Almenys això diuen les estadístiques. Dels 13 partits que l'Arenteiro ha jugat com a local, n'ha guanyat 8, n'ha empatat 3 i n'ha perdut només 2. Un al setembre contra el Real Unión i l'altre contra el Depor al desembre. En total, només 8 gols en contra. Si el Nàstic vol tornar de Galícia amb algun botí, haurà d'evitar molts paranys habituals en aquesta mena d'estadis propis del nord d'Espanya. Els de Dani Vidal, a més, s'hauran de refer de la inesperada derrota d'aquest cap de setmana a casa contra el Cué, el Teruel. Sigui com sigui, els grana també es poden aferrar a les estadístiques, perquè de 12 sortides lluny de Tarragona, només n'han perdut 4 i ja sumen 5 victòries. Amb tot, el Nàstic es plantarà a Dos Pinedo sense el pitxitxi Pablo Fernández, que compleix sanció. Qui haurà d'anar amb compte són 5 jugadors si no es volen perdre el següent partit al nou estadi, el del Depor. Borja, Montalvo, Gorostidi, Jaume Jardí i Concha continuen amb 4 targetes grogues.